L'estiu és l'època que més joves es treuen el carnet de conduir. Avui acompanyem a una classe pràctica a la Carla, que es vol treure el carnet. Els acompanyem? Som-hi? Vinga. Xavi, comencem aquesta classe d'avui, no? Perfecte. A més, avui plou, o sigui que una dificultat afegida, no? Exacte. El primer dia que la Carla agafa el cotxe amb pluja, llavors hem de tindre en compte, a part de fer servir vies límpies, distància de seguretat, no ens podem acostar als cotxes de davant, i sobretot, ojo, cuidado amb els xarcos, que a més de ser mullar la gent no pot ser, a més és eliminatori el dia de l'examen, i sobretot també, ojo, amb les coses pintades en blanc, passos de peatons, tot això pot relliscar. Amunt i avall, peador i tota l'esquerra. Xavi, ara l'estiu és època que més joves es volen treure aquest carnet de conduir o no? Sí, des de sempre, quan ja comença el bon temps, la gent jove es desperta i hi ha molta gent que s'apunta a les autoescoles per treure's el carnet per l'estiu. També coincideix que molts comencen a fer vacances i tenen més temps lliure per poder apuntar-se. És important, no? El dia de l'examen hi ha diversos factors per aprovar, eh? Exacte, un dels principals factors són els nervis, a pesar que la majoria d'alumnes ja pugen preparats i amb suficients coneixements per aprovar, el factor nervis és el determinant. Vull dir, poden conèixer molt bé el tema, la zona, poden conèixer molt bé les situacions, però el fet dels nervis fa que moltes vegades fallin perquè es bloquegen. I ara ja hem acabat aquesta classe pràctica de la Carla amb el professor, amb el Xavi. I és moment de saber les seves sensacions, eh?, d'aquesta classe i de com ho porta això de treure's el carnet de conduir. Carla, bona tarda. Bona tarda. Com ho portes? Oh, encara fallo un parell de coses, encara em falta algun detall, però en general jo crec que força bé. Et veus preparada per pujar o què? Encara no em veig preparada. He de practicar segurament més de l'Europarcà i ojalà algun dia més plogui, així puc saber, no la primera vegada, pues, com les distàncies de seguretat, com plou, els xarcos també, com diu el Xavi, que no puc mullar ningú perquè és eliminatòria, i un parell de detalls més. I aprofites l'estiu per treure't el carnet, eh? Sí, aprofito l'estiu per fer una mica tot. Per què te'l treus? Pues me'l trec per la llibertat que dona tenir el carnet de cotxe, poder viatjar, no dependre de les altres persones que et portin, i també pues, perquè l'any que ve faré les pràctiques de segon de curs i necessito el cotxe per poder moure'm pues, als llocs on vull anar i tal. Espero que tinguis molta sort i que a la primera te'l treguis. Ah, jo també ho espero, moltes gràcies.